haguessin nascut en un altre temps, podria ser un llibre. Podria. Un llibre per adults. Podria. Un llibre per a xiquets i xiquetes. Un llibre per llegir. Un llibre poema. O un poema. Podries. Un llibre que diu importa tenir les mans ben obertes. Un llibre per escoltar i reflexionar. Podries llegir contes i poemes.